Al capítol anterior us parlarem de com es gestionen els diners públics al País Valencià. En aquest ens ocuparem d'explicar com afectaran els canvis al sistema educatiu, concretament a les universitats, que passaran a ser centres sotmesos al control de les empreses, mercantilitzant-les i privatitzant-les. L'estratègia 2015 es presenta com una prolongació del Pla Bolonya, impulsada per el Partit Socialista al signar l'any 2000 l'Estratègia de Lisboa. A continuació, us presentem alguns dels punts que inclou aquesta estafa. El sistema d'organització de la universitat quedarà reduït a una junta de govern empresarial totalment vertical, seguint el model d'Amèrica, Gran Bretanya o Canadà ja implantats. Tan sols rebran ajudes aquelles titulacions que siguin rendibles segons els interessos mercantilistes. El campus de Gandia corre el risc de desaparèixer degut a les escasses titulacions que s'oferten i als pocs alumnes que es graduen. Al voler millorar una elit d'universitats, s'enfonsen altres, ignorant el seu paper social. Como se tiene que reducir el número de titulados, tan solo aquellos que tengan suficiente solvencia económica podrán estudiar, haciendo del derecho a la formación un privilegio de una clase social determinada. Des de la plataforma d'estudiants us demanem la vostra participació i assistència a la xerrada que tindrà lloc el proper dijous 23 de febrer a les 12:30 en la sala de conferències del campus de Gandia, on participaran professors i alumnes de l'EPSG i de centres d'educació superior per debatre i informar sobre l'estratègia 2015. Exigim una universitat pública de qualitat i gratuïta, universitat per a tothom. Politics need ignorance, politics need lies.